A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. El Berguedà està a punt de viure un esdeveniment esportiu únic. El divendres 7 de juliol farem el número solidari. Un vespre amb curses infantils, una cursa per a adults, una caminada popular de 8 quilòmetres i una cursa d'orientació urbana. Tot això a Gironella i voltants. Tots junts direm sí a la solidaritat, a la igualtat i a la justícia social. I sobretot direm sí a la nostra participació. Participant al número solidari podrem gaudir de l'entorn del Berguedà, caminant o corrent, i tindrem un número pel sorteig de l'or de la Creu Roja. I així, caminant i corrent, farem un homenatge a la feina de les persones voluntàries, dones i homes que són sempre al costat dels que més ho necessiten, gent que mereix tota la nostra solidaritat. Aquest any, Creu Roja Berguedà ha atès a més de 900 persones en situació de vulnerabilitat i ha fet 24.000 intervencions. Ha obert un nou centre d'acollida de persones refugiades i ha demostrat que la comarca és una terra d'acollida. Per totes aquestes persones, fem el número solidari. El divendres 7 de juliol direm sí al número solidari. T'hi esperem!